Alginet és un poble de 13.000 habitants, pròxim a València, que constitueix un dels més clars exemples de l'arrelament cooperativista a la Comunitat Valenciana. A més de nombroses cooperatives agràries, a Alginet hi ha una cooperativa que destaca per la seva implicació en la vida diària dels ciutadans, la cooperativa Subministraments Especials Algineters. La cooperativa de Alginet nace a raíz de que la empresa que en su momento estaba suministrando electricidad se niega a dar electricidad por no ser rentable en una serie de zonas de Alginet, y ante este hecho hay una serie de personas, concretamente 7, que fundan la cooperativa de Alginet, y a partir de los años 70 hacia el 80 conseguimos consolidar 3.500 kilovatios. Y otro hecho muy destacable que consideramos es que al cumplir los 75 años de vida, pues la Cámara de Comercio nos otorgó el premio a la empresa de servicios. Així, tot el procés de producció, distribució i subministrament elèctric depèn ara dels socis. El pueblo de Alginet siempre ha estado muy vinculado con la cooperativa y la cooperativa siempre ha estado muy vinculado con el pueblo de Alginet. Y ya tenemos 76 años de historia y aquí es el socio el que quiere que sea la cooperativa la que le da el suministro. Por la cercanía, por la atención, por el servicio. De hecho, para el socio esta es su cooperativa, esta es la llum del poble. Subministraments Especials Algineters s'ha convertit durant la seva llarga trajectòria en una empresa molt operativa i qualificada. L'efectiva gestió dels seus recursos econòmics ha permès que fins i tot en les èpoques de crisi s'hagi pogut invertir en millores de la xarxa i del servei, sense que això siga una càrrega per als socis. En l'actualitat, la cooperativa compta amb 35 centres de transformació i distribueix 40 milions de quilowatts als seus socis abonats, a més dels polígons industrials i zones rurals. D'esta manera, la cooperativa és, alhora, el motor per a d'altres cooperatives de caràcter agrari que necessiten del subministrament elèctric per desenrotllar la seva activitat. Y la cooperativa todos los años destina una parte muy importante de sus beneficios para atender la economía social del pueblo. Colaboramos con todas las entidades, tanto culturales, lúdicas, como deportivas, como humanitarias, de lo cual estamos muy orgullosos. A més d'oferir una adequada informació per regular el seu consum d'electricitat, la cooperativa ofereix al consumidor un tracte directe i proper, fet que permet resoldre, en un termini molt breu de temps, qualsevol gestió relacionada amb el subministrament elèctric. Tenen una especial rellevància els avantatges econòmics que ofereix la cooperativa, ja que proporciona un servei segons les necessitats de consum en unes condicions econòmiques molt més favorables que qualsevol altra empresa privada. És justament l'íntima relació entre la cooperativa i el poble d'Alginet el millor aval per a garantir el seu futur. El socio de la cooperativa de Alginet no es usuario, se siente propietario, se siente partícipe. Eso es lo más importante que tal vez que pueda tener la cooperativa de Alginet, su socio.